Hi ha un programa que el seu dia es va fer en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, que és el programa de la mirada tàctil, en el qual es van triar una sèrie de peces que són especialment significatives, especialment importants, diguem-ne, dins del discurs del parc arqueològic. Aquestes peces són, per una banda, un pic de miner, l'instrument amb el qual s'explotaven les mines en època neolítica, un pic de pedra, estem al neolític, no hi ha metalls encara en aquesta època, i és un pic d'una roca que es diu Corniana, una roca que acabat no es trobava, que calia portar, en estat d'esbós o de preforma, que Gavà es treballava donant-li un aspecte apuntat i que és l'eina principal amb la qual es van fer les mines que s'han conservat fins avui dia. El segon objecte que vam triar per aquesta mirada tàctil és un bloc de mineral. El mineral que s'extreia era la variscita, i llavors vam triar un bloc de mineral juntament amb la pissarra, que és la roca caixa en la qual es troba aquest mineral, que tenen textures molt diferents l'una de l'altra. El tercer objecte és un collar de variscita. La variscita, el mineral que s'extreia de les mines, s'utilitzava únicament per fer elements corporals, per fer collarets, per fer braçalets, que a la vegada eren elements d'intercanvi. El quart objecte que hem inclòs és un element especialment significatiu de Gavà, que és la peça que hem batejat amb el nom de Venus de Gavà. És un recipient de ceràmica en el qual es reconeix clarament la representació d'una dona, amb els ulls en forma de sols, el nas llarg i estilitzat, un collar en forma de pinta, els dos pits, els braços, les mans que reposen sobre un ventre inflat com el d'una dona embarassada, que és una peça que, en principi, d'una banda pel seu caràcter femení, per l'altra banda també pel color fosc, que és el color de la terra fèrtil, i per l'altra banda per l'aspecte maternal i protector que desprèn, es pot relacionar amb cultes a la fecunditat, a la fertilitat i a la creació de la vida. I arribem a l'últim objecte triat per la mirada tàctil, que és un crani d'un home adult, amb una doble trepanació a la part del darrere del crani, una trepanació que va ser feta segurament per resoldre un impacte que va rebre o una fractura dels ossos produïts arrel d'un impacte.